Mare, me'n vaig a fer una passejada. Ves, ves, Joan, però ves amb compte en travessar el carrer. Sí, mare, adéu, mare. Ets tan distret? Sí, mare, adéu, mare. En Joanet surt content com un gínjol i el primer tros de camí s'hi fixa molt. De tant en tant s'atura i es toca. Ja hi sóc tot? Sí! Està tan content de parar esment que es posa a saltar com un pardalet, però després s'encanta mirant els aparadors, els cotxos, els núvols, i vet aquí que comencen els mals de cap. Un senyor molt amablement el renya. Però que distret que vas! Veus? Ja has perdut una mà. Ui, és veritat! Que en sóc de distret! Es posa a buscar la mà i, en canvi, troba una llauna buida. És buida de debò? Avam! I què hi havia abans que no fos buida? No ho ha estat pas sempre de buida, tanmateix. En Joanet s'oblida de buscar la mà i després s'oblida també de la llauna perquè ha vist un gos coix. I vet aquí que per atrapar el gos coix, abans no tombi la cantonada, ha perdut tot un braç. Però ni se n'adona i continua corrent. Una bona dona el crida. Joan, Joan, el teu braç! Però que no hi sent! Paciència, diu la dona, el duré la seva mare. Se'n va a casa la mare d'en Joan. Senyora, li porto el braç del seu fillet. Oh, que distret! Jo ja no sé què fer ni què dir. Doncs la canalla... Tots són així. Al cap d'una estona arriba una altra bona dona. Senyora, he trobat un peu. No deu ser pas del seu Joan. Oi, i tant que ho és. El reconec per la sabata foradada. Oh, quin fi tan badoc que m'ha tocat. Ja no sé què fer ni què dir. I doncs ja se sap, la canalla, tots són així. Al cap d'una estona arriba una veeta. I després l'aprenent del forn, i després un tramviaire, i al capdavall una mestra jubilada. I tots porten algun trosset d'en Joan. Una cama, una orella, el nas. Però com pot ser que un nen sigui tan distret com el meu? I doncs, senyora, la canalla tots són així. Finalment, arriba en Joan saltant sobre una sola cama. Sense orelles... ni braços, però alegre com sempre, content com un gínjol. I la seva mare branda el cap, recompon el seu fill i li fa un petó. No falta pas res, mare? He estat bon minyó, mare? Sí, Joan, has estat molt bon minyó.